la societat conegui quines són aquestes malalties i conegui les afectacions que té per les persones que les patim en el dia a dia. Felicitar-vos i dir-vos la veritat que us admiro. Us admiro des de la més profunda de mi ser, perquè jo que tinc des de fa uns dies un dolor al genoll que m'invalida, penso, i m'estic morint d'un dolor al genoll, i té altres coses que realment són importants, no? I que esteu aquí al peu del canó, doncs la més sincera admiració. Doncs estem fent multiactivitats, moltes activitats, de cara que els pacients de cronicolitis tinguin cada dia un dia a dia una mica millor, no? A la Seguretat Social, no? Que és on ens tractem la majoria o quasi tothom, no hi ha els recursos que, per exemple, aquí hem trobat com psicòlegs, nutricionistes, fisioteràpia. Tot això és com un plus que s'agraeix molt. Va molt bé de tant en tant poder trobar gent que estan com tu, poder-ne xerrar una mica, compartir experiències i sobretot saber coses dels professionals que a vegades no les tenim tan a l'abast com ens pensem. És el que sol passar quan ens trobem gent amb aquest nexe comú que és la malaltia, que sense dir-nos gaire res sabem de seguida de què parlem i ens entenem, pots compartir experiències i sents que no estàs sol. I que no hauríem d'estar només pensant en que la malaltia ens acompanya, sinó que de tant en quant la puguem deixar de banda i puguem fer una mica de festa, perquè la vida també és això, la vida és treballar, la vida és patir pels qui t'envolten, però també és divertir-se. Vale, a ver, vuestra primera actividad, ¿vale? Va a ser cosas que me hubiera gustado saber, está repetido el saber, antes del primer brote. Lo que te gustaría haber sabido antes del primer brote. Estos son tratamientos, ¿vale? O medicación. Bueno, tú te encuentras en un lavabo y a veces dices, ¿qué voy a hacer yo aquí? A lo mejor no hay agua y está aquí la luz. Sí, claro, por eso que a lo mejor estás a punto de explotar y encima te vas y tienes que estar buscando. Que cuando viajáis, ¿quina és la vergonya o el pudor més gran que us passa? Ara a mi m'ha sortit una altra malaltia del sistema immune. Segurament que et dec tenir alguna altra cosa perquè et confonen tots els símptomes amb unes coses neurològiques. Però a mesura que passen els anys, et notes cada vegada més tocat. Vives las experiencias de otras personas de otra edad en cuanto al paciente, ¿no? Y bueno, te hace pensar en el futuro. Fas equip, no? Fas grup i que t'entenguin així i poder parlar amb gent que té el mateix i que ha passat per coses pitjors o millors s'agraeix molt.
experiència no me l'esperava que fos tan àmplia i gratificant. La veritat és que estic molt satisfet. Un 10, la veritat és que em sembla una superiniciativa haver promogut aquesta trobada y espero que se'n facin moltíssimes més. Me costó un poco dar el paso, pero estoy muy contenta de haberlo hecho. La verdad es que sí, es muy positivo. Me voy a llevar un buen recuerdo y seguramente a la próxima me apunte seguro. Sí, sí. Sí, repetiré. Repetiré, segur. Sense cap dubte. I tant. Si puede ser, sí. Si la salut m'ho permet, sí. Sí, eso lo tengo claro.